CaixaBank patrocina els esports. Jordi Serracanta ja no és president del Baxi Manresa perquè va presentar la seva renúncia al càrrec en la reunió de la comissió executiva de divendres passat, que va acceptar la renúncia. Serracanta va exposar diferents motius per no seguir amb el seu càrrec, entre ells algunes situacions de caire personal que han tingut molt de pes a l'hora de prendre la decisió, unes circumstàncies personals que a més han aparegut en el moment de màxima pressió per les dificultats de gestionar un club que la temporada passada va tenir molts obstacles per poder seguir esportivament a la màxima categoria estatal de bàsquet. Serracanta ha presentat la seva renúncia després d'haver deixat l'equip a la Lliga ACB i després de grans anuncis de futur com la continuïtat del tècnic Pedro Martínez i dels jugadors més importants de la temporada passada, com són l'americà Robinson i el pivot Jeven. A més d'aquest imminent llegat, tal i com explica un comunicat oficial del club, Serracanta ha liderat l'impuls de projectes estratègics com l'ampliació del Congost, la millora dels ingressos de l'entitat o la celebració del 25è aniversari de la Lliga del TDK. El club va anunciar de forma oficial la renúncia del president aquest dissabte al matí i el propi Jordi Serracanta, que ha declinat fer declaracions, ha fet arribar una missiva als abonats del club on ha assegurat que la decisió ha estat difícil i en un moment personal complicat. El comunicat oficial del Baxi Manresa explica també que serà la comissió executiva qui assumirà les tasques de gestió del club fins que es nomeni i es ratifiqui un nou president. El cert, però, és que la Societat Anònima Esportiva necessita un president per complir la legalitat i, momentàniament, qui assumeix aquesta responsabilitat és Albert Cots, un membre del Consell Executiu del Bàsquet Manresa i amb molts anys d'experiència a la directiva. Segons el comunicat oficial del club, la cerca de nova persona que lideri la presidència és el principal objectiu. CaixaBank ha patrocinat els esports.